Hola, com esteu? Bé, avui estem un altre dia així en un altre joc de Juguem Junts. En aquest cas, ve dins de l'apartat d'iniciació a la lectoescriptura. El joc, concretament, treballarem les vocals i més específicament treballarem la vocal O. És un contingut que va dirigit a infantil de 5 anys. Tot i això, ja sabeu que dependrà molt del nivell de competències de cadascun dels xiquets i es pot treballar tant en edats inferiors com en edats superiors. Abans de començar, hem de recordar quines són les vocals. I les vocals són A, E, I, O, U. Concretament, en aquest joc treballarem la O. Per això la teniu dibuixada en color roig. I el joc es diu On es troba la O. Esteu preparats? Bé, doncs abans de començar el joc de On es troba la O, hem de saber jugar. Aquest joc constarà d'observar el dibuix i pronunciar què és aquest dibuix. Una vegada el pronuncieu, heu de saber si la O es troba a l'inici, al mig o al final. Si es troba a l'inici, pintarem el primer quadrat, si es troba al mig, el segon, i si es troba al final, pintarem l'últim quadrat, treballant així la consciència fonològica. I tenint en compte que quan pronunciem la lletra O, obrim la boca d'aquesta manera. O, ahí baix teniu el dibuix. Vinga, ara sí que sí. Esteu preparats? Vinga, comencem. On es troba la O? Sabeu tots el que és això? Clar que sí. És un os. Os. I on es troba la O? A l'inici, al mig o al final? Os. Clar, es troba a l'inici. Anem a comprovar. Molt bé. On es troba la O? Sabem el que és? Clar, és un got. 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 On es troba la O? A l'inici, al mig o al final? Got. Molt bé, es troba al mig. Anem a comprovar. On es troba la O? Sabem el que és? Clar, és un ocell. Ocell. On es troba la O? Molt bé, és la primera lletra de la paraula. Ocell. Anem a comprovar. On es troba la O? Tots sabeu el que és això? Sí, clar que sí. És un pop. Pop. Pop, on té la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Clar que sí. Pop té la O al mig de la paraula. Anem a comprovar. On es troba la O? Tots sabeu quin és aquest animal? Clar que sí, és un lleó. Lleó. I on es troba la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Lleó. Lleó. Molt bé, es troba al final. És l'última lletra d'aquesta paraula. Molt bé, anem a comprovar. On es troba la O? Tots sabeu el que és això? Sí, molt bé, és un mussol. Mussol. Mussol, on té la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Clar que sí, al mig. Mussol té la O al mig de la paraula.
Anem a comprovar. Genial! On es troba la O? Tots sabeu el que és això? Sí, molt bé, és un avió. Avió. I avió, on té la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Avió. Molt bé, al final de la paraula. Molt bé, anem a comprovar. On es troba la O? Tots sabeu el que és això? Sí, clar que sí, és una orella. Orella i orella, on té la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Orella, orella. Molt bé, a l'inici, és la primera lletra de la paraula. Molt bé, anem a comprovar. Molt bé, ho estàs fent genial! On es troba la O? Què és això? Sí, molt bé, és un porc. Porc. I porc, on té la O? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Porc. Porc. Molt bé, al mig de la paraula. Anem a comprovar. Bé, doncs fins ací hem arribat avui amb el joc de la O. Si voleu seguir jugant a jocs d'iniciació a la lectoescriptura, teniu una llista de reproduccions en la que apareixen jocs relacionats amb les vocals tant juntes com separades. Vinga, us espero per allí. Adeu, adeu!